És vital poder tenir un espai de treball on poder crear de manera reposada i amb la concentració màxima que requereix la pintura. Vaig estar temps treballant des de casa, però no és el mateix. Les distraccions i comoditats no ajuden gaire al procés creatiu. Fa uns anys que vaig tenir la sort d'entrar en aquest espai de treball compartit, el que ara s'anomena com un coworking o laboratori d'idees, cosa que facilita l'intercanvi d'experiències amb altres companys. I la veritat és que m'hi sento molt còmode, ja que la resta d'artistes també es dediquen a l'àmbit de les arts visuals. L'espai em resulta ideal pel treball creatiu. La ubicació al centre de la ciutat fa que sigui ideal com a taller artístic. Un aspecte essencial i el que fa ser especial al taller és la seva llum natural, que tinc gairebé tot el dia i això m'afavoreix molt a l'ambient de treball. Actualment, i des de fa uns anys, treballo sobretot amb la tinta xinesa. Treballs anteriors, com fotogrames líquids o a infralines, ja hi utilitzava aquesta tècnica mil·lenària. Amb el pinzell pintava composicions lineals, però d'una forma bastant diferent a l'actual. Des del 2013 utilitzo la tinta amb excés d'aigua i és perquè m'interessa molt cercar efectes visuals de la tinta en contacte amb aquest medi. A més, treballo més el volum i la creació de noves formes, amb la creació de paisatges abstractes on invito a l'espectador a explorar. Intento que els materials i la tècnica no siguin la protagonista de l'obra, sinó que ho sigui el resultat final. Tinta, aigua, paper i el pinzell són els elements mínims per a la meva pintura. Tracto de ser auster en quant als materials com als elements de la meva obra. En el procés creatiu segueixo bastant els processos clàssics de preparació i utilització dels materials. En aquest procés és on l'obra mateixa m'agrada que em sorprengui, que m'expliqui coses diferents. Intento que interactuïn aquestes formes o línies que van apareixent. Mentre vaig configurant les composicions, hi passen moltes coses, de vegades molt imprevistes, com si de sobte m'intentessin explicar alguna cosa. Això és potser per la tinta, que amb el contacte amb l'aigua crea aquests efectes incontrolables que em sorprenen i m'atrauen molt. La interpretació de l'espectador vers la meva obra és realment el que m'interessa. Intento que l'obra sigui d'allò més oberta en quant al seu possible significat. Per tant, escolto a totes les interpretacions que se'n fan, sobretot de públic que no té un bagatge en les arts visuals, possiblement el públic que més m'interessa que em torni el seu feedback. Souls és el projecte en què actualment estic treballant. Per a mi és la continuació dels meus treballs anteriors. Crec en una evolució del treball artístic, en un estat d'investigació constant. És a dir, emprec l'acte creatiu com un procés inesgotable d'experiències i de treballs per anar evolucionant. Des del treball quasi exclusiu de la línia, com un element autònom que interactuava amb altres línies, he anat evolucionant amb altres formes i elements dins les mateixes obres. Souls és un intent d'anar a l'arrel dels meus mons interiors, d'anar a les essències de les formes i les interaccions entre elles. De fet, considero l'acte creatiu que és com la feina del filòsof, que tota la vida s'estarà preguntant les mateixes preguntes, però que mai, el seu objectiu és buscar les respostes, almenys de buscar les respostes definitives.